intensa, pedras a las butacas, daban de agua su rabioso censo de maruda plaga. La plaza se implica, dignifica la lluita contra la cínica burguesía que ataca. Plouen balas de goma y ploren las parets. Crema Barcelona, la penya té set, caputxes negres i olor d'esprai montana. El capital té febre i les famílies passen gana. Vivim sols en un món que no és el nostre, dominats per poders ocults, gent sense rostre. Despertem el monstre, som energia lliure, capaç de construir una contraproposta. Tenim tota la força, som la massa sense por. No? Som la massa sense por. No? Som la massa sense por, però... Som la massa sense por, però la massa està tontada. No presentem batalla, som esclaus d'una pantalla que ens manté ratlla. Apocalíptics virtuals, però la rutina tothom torna al seu ritual, sí? Vinc d'un país on la gent no es diu ni hola. Tots tenim milions d'amics, però la tristesa es passa soles. Faig carambola amb la síl·laba, si la vida em vacila. I la tranquil·la melodia es descontrola. I una pístola per cada sol que mor a l'horitzó. El present és regal bomba, però el futur pot ser millor. Si escric rap, és per no perdre l'esperança. Us convido a la dansa dels que ja no tenen por. Dels que ja no tenen por. Wow. Dels que ja no tenen por. Això va ser aviat i guanyar. Diu. Terrassa ja no té por. Terrassa ja no té por. Terrassa ja no té por. No, no, no. Terrassa ja no té por. Terrassa ja no té por. Terrassa ja no té por. Totes juntes, Terrassa ja no té por. Us convido a la dansa dels que ja no tenen por, família. Merci. ¿De qué tenemos que pedir perdón? ¿De qué nos van a perdonar? De no morir, de no morir, de no callar, de no callar, de no haber aceptado humildemente la gigantesca carga y católica de desprecio y abandono, de haber demostrado al resto del país y al país y al dedo entero que la desmedida de la vida humana viva y esté en danzas más encomendadas. De habernos preparado bien y a conciencia antes de iniciar. De haber aprendido a pelear antes de hacerlo. De luchar por libertad, democracia y justicia. De no rendir, de no vender, de no traicionar. ¿Quién tiene que pedir perdón y quién puede otorgarlo? Subcomandante Insurgente Marcos. Subcomandante Marcos aquí, a la plaça del Progrés, directament. Merci, família. Estem a la meitat del concert. Us deixo de ratllar aquí poc, vale? I Rangers, aquesta...